Farouk Youssouf no continuarà al Freiquim Balonmano Granollers la propera temporada. El club granollerí ho ha anunciat aquesta setmana a través de les seves xarxes socials. El club d'origen de Youssouf, el Kielce, ha decidit enviar-lo cedit al Limoges francès i desvincular-lo del club Balonmano Granollers. El club Balonmano Granollers ha anunciat aquesta setmana que el lateral dret nigerià Farouk Youssouf no continuarà al primer equip granollerí la propera temporada. Youssouf va arribar a la temporada 2022-2023 i en només dues temporades ha demostrat la seva qualitat i s'ha convertit en un fixe per Antonio Rama. El nigerià de només 20 anys va arribar cedit del Kielce, que aquesta setmana passada va anunciar l'ampliació del seu contracte fins al 2028 i la seva intenció de cedir-lo al Limoges de la Lliga Francesa sota les ordres d'Alberto Entre Ríos. Una baixa destacada d'un primera línia que, tot i la seva joventut, ha rendit per sobre de l'esperat a Granollers i que té un futur daurat si continua en aquesta progressió. En la seva primera temporada, Granollers va marcar fins a 120 gols a la Lliga Plenitud Asobal i va aconseguir arribar a la final de la EHF European League. Una progressió que s'ha vist frenada per una lesió que l'ha tingut apartat de les pistes prop de 3 mesos i que només li ha permès jugar 8 partits en tot el que portem de temporada. I d'una baixa a una renovació, la de la capitana del CAC 7 Balonmano Granollers, Martina Capdevila, que ha signat la seva continuïtat per aquesta propera temporada, afrontant així la seva 6a temporada consecutiva al primer equip granollerí. I seguim a Granollers perquè aquest dissabte s'ha celebrat al centre de la ciutat la tercera Diada de l'Esport i la Cultura Inclusiva. Una jornada que ha plegat a prop d'una 20a d'entitats de la ciutat, de la comarca i de tot Catalunya. En total es calcula que més de 2.500 visitants. Fins a una 20a d'entitats s'han donat cita aquest dissabte al matí als carrers del centre de Granollers en la tercera Diada de l'Esport i la Cultura Inclusiva. Una matinal que ha comptat amb exhibicions, activitats esportives i lúdiques i diversos estands, on totes elles han pogut explicar la seva tasca per conscienciar i fomentar l'esport adaptat. Una diada organitzada per ONAT Sports Foundation amb la col·laboració de l'Ajuntament de Granollers. Evidentment molt positiva, ho hem encertat amb Granollers, amb el seu centre, estem al ben mig del centre de Granollers, una participació massiva d'entitats i de gent, i al final contents perquè fem visible el que moltes vegades per molts és invisible. Al voltant d'unes 2.500 persones s'han passat en algun moment o altre per algun dels carrers o places on s'han dut a terme diverses activitats esportives i culturals per conscienciar i sensibilitzar la ciutadania cap a l'esport adaptat. Entitats esportives de Granollers com el Balonmano Granollers, l'Esport Club, el Club de Bàsquet, els Espartans o el Club Dracs Hockey, juntament amb associacions, federacions i clubs de la comarca com el Tiramarc o el Club Natació Les Franqueses, han participat activament en aquesta diada. Jo crec que les entitats aquí de casa, a part de consciència, hi ha un compromís molt clar. L'esport, no defensem només l'activitat física federada, que teòricament està més normalitzada, no m'agrada la paraula, però és com es tracta, i jo crec que aquest compromís que va més enllà, no, de l'esport clàssic, que obre diversitat, que obre, no, doncs, participació amb altres capacitats, jo crec que és immillorable. Una matinal amenitzada pel conegut animador i speaker Pep Callau, que ha comptat a més amb actuacions musicals i DJs inclusius.